Són moltes les coses que s'han dit respecte a la piscina coberta, però en realitat només hi ha una. Quan nosaltres entrarem a governar, ens trobarem en una concessió que estava en ruïna, que estava en fallida i que estava en concurs de creditors. Al llarg d'estos anys hem treballat molt intensament per tal de desbloquejar la situació. Nosaltres hem sigut capaços de resoldre el contracte de concessió, hem sigut capaços de fer els estudis de liquidació, hem contractat ja el projecte d'acabament i en els pressupostos de 2019 disposem de 800.000 euros per tal de fer l'acabament de les obres. Com vegeu, són qüestions en les que hem treballat des de la seguretat jurídica, des del rigor i amb l'objectiu de que aquesta piscina un dia estigui oberta a la ciutadania. Ara són molts els que volen aprofitar-se de la feina que hem fet compromís en els últims anys, però nosaltres tenim un pla, tenim un projecte i sabem molt bé el que hem de fer per tal d'obrir aquesta piscina. Amb tu serem imparables.